Es pot viure una autèntica nit de reines? Us atreviu a fer un repàs pels textos rei del teatre? I a descobrir una de les rareses més mítiques de la reina de la ciència-ficció? Reines del drama, dramàtiques postvacacionals, siau benvingudes totes al nostre videoblog del mes de setembre, dedicat a la rentrée teatral. La primera recomanació d'aquesta temporada és Nit de Reis, o el que vulguis, una versió de la nit més boja de Shakespeare, versionada i dirigida per Pau Carrió amb la Companyia Lliure. Una combinació perfecta entre blues, accés i teatre del bo que ja va triomfar al Festival Grec i que podreu veure del 14 de setembre al 8 d'octubre al Teatre Lliure de Gràcia. Perquè si tornen les classes, també torna a l'esbarjo. I si d'esbarjo va la cosa, seria imperdonable no parlar de la festassa que han muntat la dramaturga i directora Gemma Beltran i la companyia d'Ifurbi al Teatre Acadèmia. Oklahoma, que podreu veure del 20 de setembre al 15 d'octubre, és una creació de Beltran a partir de textos de Kafka, Lewis Carroll, Pirandello i Calderón de la Barca, filtrats per la mirada única i metateatral de la companyia que ja ens van enlluernar amb espectacles com La flauta màgica o la trilogia Mozart. I per acabar, la recomanació literària d'aquest mes. Aquest setembre, la represa ve marcada per una raresa molt celebrada. La publicació, per primera vegada a l'estat, de R.U.R., Rossum's Universal Robots, de Karel Capek, considerada la mare dels ous de la ciència-ficció moderna i l'obra de teatre on va ser encunyada la paraula robot. Traduïda del txec per Núria Miravet i publicada per l'editorial Males Herbes, és una peça que us deixarà electrificats. Reines del drama, banyistes destronades, princeses del retorn, que aquest setembre tingueu la millor de totes les represes.